canviant d'àmbits, hi ha edificis que amb el pas del temps canvien de funció. Per exemple, l'antiga estació de tren de Sineu, que s'ha convertit en centre d'art i exposició dels treballs de diferents creadors. Fa 22 anys que les dependències de l'antiga estació de tren de Sineu funcionen com a centre d'art, un edifici emblemàtic del poble que ara acull exposicions dels millors artistes contemporanis gràcies a la iniciativa de Klaus Drobig. Yo tenía una grande colección de los pintores marroquines del siglo pasado y quería entonces abrir aquí un museo con la pintura marroquina del siglo pasado y antes del siglo pasado. Y esto fue, por las causas políticas, imposible. Y puesto cambié esta idea y monté una galería con pintura contemporánea. Temps després, arribà l'obertura de la línia ferroviària i, malauradament, això no va suposar un augment de visitants a les exposicions. Nosotros tenemos aquí unos 3.000 visitantes durante un mes, que es una cifra muy grande, entre los autobuses que pasan por aquí durante la semana y también, por supuesto, durante el día del mercado. Ara mateix, el centre compta amb una exposició col·lectiva on es combina obra d'artistes ja desapareguts amb d'altres en actiu ja convertits en clàssics.